Resma? Hola, Hola, bon dia. Bon dia. Mira, avui des del nostre programa estem fent un parell de preguntes als representants dels partits polítics del nostre poble. La primera és si la seva organització política, vist el que la pandèmia ha deixat al descobert, proposarà una nova organització de les residències geriàtriques, millorant i augmentant el servei públic. Jo diria que una de les coses que la pandèmia ha evidenciat, que ho ha fet de la forma més dramàtica, és que com a país i com a societat hem de reflexionar seriosament sobre com ens plantegem l'envelliment i com tractem a la nostra gent gran. Si els centres educatius no són i no poden ser apartaments d'infants, les nostres residències de gent gran tampoc no ho poden ser. Aquí cal apel·lar la responsabilitat col·lectiva i, sobretot, cal un major control públic que també es tradueixi en un nou model de gestió. Per la nostra banda, nosaltres el que proposem és la creació de l'Agència Integrada d'Atenció a les Persones, que tingui un nou model de governança que sigui compartit tant des dels espais socials com de salut, però que també sigui capaç d'incorporar la mirada de proximitat, la mirada de comunitat. I això ha d'anar emmarcat també dins d'un canvi legislatiu, una llei marc d'adaptació de la societat catalana a l'envelliment i que situï al centre de les polítiques socials públiques tant el tema de les residències com sobretot com tractem a la nostra gent gran. Molt bé. I mira, la segona pregunta és la sanitat pública i en concret la primària està en perill. A Castelldefels no cal que t'expliqui que el servei és molt deficient, malgrat l'esforç que estan fent tots els seus professionals. Amb un tercer cap que no arriba, es plantejarà amb alguna mida davant del Parlament per solucionar definitivament aquest problema? Això en realitat són dues preguntes. Una és el tercer cap i l'altra és d'atenció primària. Pues anem a pams. Sí, anem a pams. Respecte al tercer cap, nosaltres, després que hem marxat del govern municipal, ens hem fet càrrec de la regidoria de salut al maig. Del maig fins ara el que sí que hem aconseguit és desencallar tota la part de planejament urbanístic que ens tocava a nosaltres com a Ajuntament i el sòl ja està cedit a la Conselleria de Salut. Això d'una banda és important d'assenyalar. Això que vol dir que ara mateix on estem amb el tercer cap és esperant el pla funcional que ens han de fer arribar des de la Conselleria i que això hauria d'entrar dins d'aquest semestre, d'una banda, i de l'altra, la previsió en la que estem treballant amb la Conselleria és que la licitació del projecte i l'adjudicació de les obres es facin dins d'aquest 2021, de tal manera que la construcció del tercer cap pugui començar el 2022. Per tant, jo diria que el tercer cap arribarà i de fet ja comença a tenir dates i forma. Això pel que fa a la primera part de la pregunta. La segona part, per nosaltres l'atenció primària i de proximitat és importantíssima perquè és la garantia per assolir un sistema de salut públic universal que sigui de qualitat i equitatiu. Per això ja estem incrementant la dotació pressupostària des de la Generalitat. De fet, el que ara mateix hi ha damunt de la taula és un increment de 300 milions d'euros entre aquest any i el proper. És a dir, en 2 anys s'haurà incrementat en 300 milions d'euros, que segurament és de les inversions més fortes que s'han fet mai en primària, i això també implica la contractació, la incorporació de 3.800 nous professionals. Per tant, en cap cas, jo diria que la sanitat de proximitat, la sanitat pública de proximitat no perilla. Si està a les nostres mans, acabarem d'executar aquests 300 milions d'euros d'increment i la incorporació d'aquests professionals. Entenc, doncs, que quan passi la pandèmia el servei primari estarà millor del que estava? Sí, clar. Primera, perquè la primera prioritat era revertir les retallades del 2008, però la segona prioritat és dimensionar una sanitat primària a les necessitats d'avui. Per tant, això requeria un esforç pressupostari i d'incorporació de nous professionals. Sí, quan acabi la Covid
tots aquells esforços que s'han fet per increment també s'han de veure consolidats. Molt bé, doncs esperem que tinguen sort. Gràcies, Jordi. A vosaltres.